Queda inaugurada la rotonda construïda a la travessera urbana de la BV-1221 a Navarcles, coneguda com a carretera de Manresa a l'altura de la plaça del Doctor Fleming i la confluència amb el passeig d'Àngel Vivó i el carrer Doctor Artigalàs. L'obra ha estat possible gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Navarcles i la Diputació de Barcelona. La rotonda, que ja fa unes setmanes que està en ple funcionament, la van batejar com el Dragon Khan del poble per part de la Fabrada de Navarcles a causa del seu desnivell. Estem molt satisfets de poder treballar al costat dels ajuntaments, cobrir aquestes demandes, i avui en cobrim dues. Una que és la que el municipi volia, que d'alguna manera aquest espai fos un espai més urbà, que no hi hagués aquí uns 900 metres quadrats, gairebé que tot eren aglomerat, sinó que tenim un espai ordenat. Per tant, resol un espai de la ciutat, resol un espai de seguretat, perquè a nosaltres ens preocupa molt la seguretat dels vehicles i de les persones i aquests itineraris. Per tant, jo crec que ens hem de felicitar de tenir aquest Dragon Khan i que d'alguna manera als pobles ens passa tot sovint que fins que no li agafem l'hàbit i el costum ens costa batejar-ho. És veritat, no és una rotonda habitual, però és que amb aquestes pendents i amb aquestes seccions és molt difícil poder fer una cosa fàcil i plana com seria l'estàndard. Per tant, jo crec que la solució està perfecta. L'actuació realitzada ha comptat amb un pressupost de licitació de 676.000 euros, el 54% aportat per la Diputació de Barcelona i el 46% restant per part de l'Ajuntament de Navarcles. L'obra ha consistit en la construcció d'una rotonda de 26 metres de diàmetre exterior i 5 accessos que actua com a porta d'entrada al nucli de la població i en facilita la mobilitat. Tot el problema que pot tenir de desnivell aquesta rotonda, per una banda, és dolent, però per altra banda, també realment per la circulació, no és tan dolent, perquè ens limita molt a que els conductors tinguin de minorar molt la velocitat. I realment, d'aquesta manera, doncs, tenim unes entrades molt segures i tot això. Fixeu-vos que, com que a més hi ha visibilitat, si us heu fixat l'autobús quan surt, el moment que treu el morro, i automàticament els que venen de Manresa ja afluixen i tal. Una de les coses que ens feia més por en quant a mobilitat, en quant als guàrdies i això, era que com que abans estaven acostumats la gent que venien de Manresa, anaven directes per la carretera, clar, tenien el problema aquest. Ara que es troben que els que venen de Manresa es troben que de vegades els hi surt gent d'aquí i els hi tenen de deixar passar perquè entren a la rotonda. Tenen de fluixar. Però això, en principi, us ho dic, tot aquest temps que portem fent-ho, jo he anat comprovant, els guàrdies van mirant, nosaltres hem anat mirant, i pràcticament no hi ha hagut incidències, no n'hi ha hagut. Per tal d'adaptar la rotonda a la complexa orografia de l'àmbit, ha estat necessari urbanitzar una part important del passeig Àngel Vivó, amb uns talussos al costat est que no han impedit que generin importants pendents a la calçada. L'obra s'ha dut a terme en un termini aproximat d'11 mesos, més del previst a causa de les actuacions que s'han hagut de fer al subsol. Algunes actuacions complementàries han estat la construcció de voreres amb més amplada, l'ordenació de l'espai de la parada del bus, zones d'estada i implantació de passos de vianants i també l'enderrocament de l'estació transformadora, entre d'altres.